Ens trobem a la plaça de la Creu Alta, on tot just està a punt de començar la marxa contra el quart cinturó, organitzada per la campanya contra el quart cinturó. Ja han començat a arribar els primers tractors que provenen de les Franqueses del Vallès. Després de l'arribada d'aquests 17 tractors, va ser el torn de les columnes que els van seguir baixant l'avinguda 11 de setembre. 4.000 persones, segons xifres de l'organització, i 3.000, segons la policia municipal, van omplir els carrers de Sabadell diumenge al matí sota un mateix clam, no al quart cinturó. La plataforma Campanya contra el quart cinturó va convocar una marxa per protestar contra la construcció de la B40 a la ciutat, com ja es va fer l'any 2006 i el 2010. Però les entitats ecologistes i molts veïns i veïnes del Vallès mostren la seva disconformitat cap a la infraestructura que titllen d'obsoleta des de fa 30 anys. La cocapital vallesana es va convertir en l'epicentre dels vallesos aplegant manifestants des de 8 punts diferents, entre ells una columna de Terrassa que va creuar la Nacional 150 a peu o d'altres que van arribar des de Barberà o Cerdanyola del Vallès. Quart cinturó no suposa reducció de gasos d'efecte hivernacle, no suposa lluitar contra l'emergència climàtica. A més, suposa destruir gran part de, o afectar directament gran part dels espais agrícola forestals que tenim al terç nord de la Plana del Vallès. Què plantegem com a alternatives? Tenir una xarxa ben estructurada de transport col·lectiu a la comarca. Mentre no tinguem això, no podem fer cap nou quilòmetre de carretera en l'àmbit del Vallès. Qui estima la terra no la trinxa, va ser el lema repetit durant la jornada, que també va comptar amb el suport polític de diverses formacions del territori. La presència dels portaveus d'Esquerra Republicana a la comarca va generar certa controvèrsia. Conjuntament amb tota Esquerra del Vallès estem aquí, com sempre hem estat des de fa 30 anys, manifestant-nos en contra d'aquesta estructura obsoleta. La titularitat és de l'Estat, per tant hem d'exigir als que governen a Madrid que eliminen la reserva de sòl per al quart cinturó, perquè està en les seves mans fer-ho. Ja hi ha tots els elements perquè la qualifiquem d'una mobilització històrica que dona un missatge molt clar des del Vallès i des del conjunt de Catalunya al govern de la Generalitat d'Esquerra Republicana, que és que aquest acord que dibuixa amb el PSC un model de país caduc el tombarà la mobilització popular. Només té una opció, que és trencar l'acord amb el Partit Socialista de Catalunya. L'alternativa és la que el grup parlamentari d'En Comú Podem ha pactat amb el govern d'Esquerra Republicana, que és el perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat fins a Castellar del Vallès. Si hi ha un sol euro als pressupostos de Catalunya destinats al quart cinturó, nosaltres donarem per trencats aquests pressupostos, aquest pacte de pressupostos. Ho hem dit des de fa temps, volem que el tren arribi a Castellar i que connecti amb el Vallès Oriental. Volem una connexió real entre els municipis del Vallès amb transport públic i col·lectiu. Volem un transport públic assequible per a la classe treballadora. 11 de setembre, dones del tèxtil i Via Massaguer van convertir en l'escenari d'una marxa que va transcórrer sense cap incidència fins a arribar al punt final, la plaça de l'Àngel. Els presents s'hi van aplegar davant l'escenari per manifestar-se amb el suport de la cultura amb actuacions dels bastoners, els gegants i els castellers. Els portaveus de la plataforma van llegir el manifest per aturar el quart cinturó, un text al qual ja s'hi han adherit més d'un miler de persones, entre elles gairebé 200 entitats. Estem molt contentes, sobretot hi ha hagut molta força de tota la comarca, no només de Sabadell, han vingut amb molta força les columnes del Vallès Oriental, també des de Terrassa, i hem demostrat que el Vallès està organitzat i que no permetrem que construeixin el quart cinturó. El moviment ecologista no s'atura i el pròxim dissabte 4 de març s'ha convocat una concentració contra el Hard Rock, el quart cinturó i l'ampliació de l'aeroport del Prat a la plaça Catalunya de Barcelona.